El Petit Celler us ofereix aquest espai. I amb el Petit Celler repassem i aprenem cada setmana cosetes sobre el vi. Ho fem amb en Sebastià Lozano. Sebastià, bona tarda. Bona tarda. Com anem? Bé. Bé, fantàstic. Com el temps? Bé. Sí, ostres, diuen... Jo és que avui no he sortit de la ràdio, que treballo tant, però diuen que fa com 30 graus aquí a Barcelona, no? Sí, tu també, Marta Cristian, no has sortit, no? Jo tampoc he sortit, no sé quina temperatura fa fora. Molt bo. Tenim un equip que no es pot suportar. A veure, avui has vingut com reflexiu, trobo. Sí. Perquè vol començar parlant de dues coses que dius, no, poca broma, l'evolució dels mercats. Carai. I la sensibilitat del vi. I no veurem? I tant. Després. Val. Però tu deixa anar a la copa. Val. Molt bé. Mira, aquí el tema de l'evolució dels mercats és de un quins tema... mercats parlem? Bueno, això és la cultura del vi. Nosaltres, en aquest país, Espanya, som un país certament poc evolucionat en el món del vi, tot i que som un país molt productor, amb quantitat de raïm, de vinya plantada i de litros, com França i Itàlia. Però què passa? Que ens adonem que a Espanya la cultura del vi no va al ritme que va a altres països. I, per tant, es ven més vi a altres països que aquí. Tot això per què ve? Doncs perquè la gastronomia, que són coses lligades al món del vi, està més evolucionada amb altres països. Inclús l'educació, amb els més petits. Us porto una anècdota avui, que és com a França, que és un país on gasten molts diners en campanyes de màrqueting, en publicitat, perquè s'han adonat que el consum amb el jovent, que és el mercat emergent per tots, està baixant, doncs veuen que no reaccionen i que, tot i gastar-se molts diners amb això, no tira. Llavors, hi ha l'anècdota molt xula, és que amb el que menys esperaven, el consum del vi s'ha disparat. Saps què és això? Amb un manga. Us he portat un manga? Un manga, és un còmic japonès. Sí. Això a França, dius? Sí, això a França i a Àsia. A veure... Mira, aquest llibre que tens a les mans és el primer capítol, el primer volum. Però què és això? Que no sé com agafar-lo. Perquè l'agafes així i està cap per avall. El gires i és al final del llibre. Es llegeix al revés. Comença pel final. Eso. Comença pel final. Però què vol dir comença pel final? Agafa l'última fulla i és la primera. No, sí. Aquesta és l'última, Tatiana. Vale? Al revés. A veure, semblo idiota perquè la gent no m'està veient, però és que aquest llibre és molt estrany. Veus? Mira, aquesta és la portada i es fa de dreta a esquerra i vas llegint així com si fos japonès. Molt bé. Aquest està traduït al francès perquè amb aquest manga, que es diu Les Gouttes de Dieu, perdoneu la pronunciació, que són les gotes de Déu, és un còmic japonès que el mercat asiàtic ha rebentat i el mercat francès, com només parlen de vins francesos, l'han traduït al francès i és la bomba. Què, i ara tot el jovent bevent vi per això? I ara et dic per què. És un còmic molt divertit, molt fàcil de veure, amb una trama bestial, té més de 30 capítols, i l'argument és d'un senyor, un japonès, que és un gran entès de vins, un gran crític, que té una col·lecció bestial de vins. Aquest senyor mor i amb els seus dos fills els hi deixa amb herència, a qui guanyi dels dos, és una competició, els hi deixa tota la seva col·lecció. I la competició és trobar els 12 apòstols. Carai. Què són els 12 apòstols? Són els 12 vins que per aquest senyor, aquest crític, són els millors del món. Que està escrit en algun lloc, això? Està escrit en algun lloc? No, és sota el seu criteri. Home, però està mort aquest senyor. Ho ha explicat algú? Aquell senyor ho deixa amb la seva herència i va deixant pistes. I tu amb cada capítol vas trobar les pistes. I a part d'aquell llibre, al final, és una petita enciclopèdia, perquè t'explica les zones vinícoles, com tastar bé un vi, com decantar-lo. Boníssim, ha sigut la bomba. Saps què va passar a França? Per exemple, hi ha un vi de Bordeus que es diu Chateau Montperat, del 2001, que quan va sortir el manga, aquell dia es van vendre més de 20.000 ampolles. Com pot ser, això? Al celler van haver de tancar els telèfons. És cert. Vull dir, i això és un boom que va donar aquest manga. I tant al mercat asiàtic, on molts distribuïdors han començat a buscar tots aquests vins que surten aquí, perquè tenen una demanda bestial del públic. Català, castellà, encara no el tenim editat? No, en anglès, que es diu Drops of God, i en francès i en japonès, xino, coreà... Ho penjarem al Facebook i al Twitter, perquè la gent que vulgui fer un clic i si sap llegir en aquests idiomes, doncs millor per ells, i ho portaré a una editora amiga meva, a veure si li interessa. Molt bé. Molt bé. Però això ho hauríem de fer amb els vins catalans. També, però clar, ho ha de fer el manga, Bueno, ja ho buscaríem, no? La deixem anar, no? D'acord, molt bé. La deixem anar. I també ens volies parlar de la sensibilitat del vi. Sí. Quan dius sensibilitat del vi, a què et refereixes? Bueno, em refereixo a que fa temps, que tot anava tan bé, doncs no hi havia problema, hi ha coses que ningú es fixava,
Però ara, que estem en aquestes èpoques, maleïda paraula crisis, s'ha de mirar tot una mica, no? No, en Felip Puig diu que ja ha passat, Ja està, no? Ja està. Ara ja anem amunt, no? Sí, ja està. Ara què passa? Que més que mai hem de treballar els productes de proximitat. Els productes d'aquí. A fora, jo recordo que ens van fer un boicot al Cava, i això amb els cellers petits, poder amb els grans no tant, els cellers petits els hi va influir molt, i van deixar vendre moltes ampolles. Llavors, clar, això ha donat peu a que molts elaboradors d'aquí comencin a fer la cervesa artesana, la Coca-Cola catalana, la ginebra i la tònica catalana, i tot això és una mica la sensibilitat de dir, ei, senyors, preferentment, no únicament, no solament, però preferentment prenem productes de proximitat, perquè a sobre ajudem el nostre veí, que no estarà en atur, perquè treballarà i li considerem el seu producte, no? I una miqueta per això avui també Home, jo crec que aquesta mentalitat ha calat, Sí. Si et poses a triar i veus que la qualitat, com a mínim, és igual, tries el de casa. Clar. No? I això suposo doncs, que també està bé. Això és cert, i és aquesta sensibilitat que s'està... Que la reivindiques. I tant. Molt bé. Avui tampoc has vingut sol? No. Has vingut acompanyat? Sí. Qui portes? Mira, us he portat un productor de proximitat, és en Joan Huguet, del celler Can Feixes, i, bueno, aquí tenim el Joan, que ens ha portat un vinet. Hola, bona tarda. Benvingut a la tribu. Gràcies. Tot bé? Molt bé, sí. Explica'ns coses del celler. Bueno, mira, ara estem collint rims. Ara vinc de la vinya corrent. Sí, hem arribat tard. T'hem fet anar malament, avui. T'hem fet anar malament. Bueno, no, però està bé. Ja m'està bé venir a la ràdio. Però bé, corrents, i he arribat una mica tard, però bueno, molt bona barema, fa molt bon temps, nits fresques, no ha fet calor i el rim està madurant a poc, i això es presenta molt. Què entreu ara? Què entreu? Ara estem entrant parellada. Parellada. Del Penedès. Què vol dir que entreu? El celler, que l'han Que collit. entreu o que entreu de cap en fora? Cap endins o cap en fora? Què estàs Coi, dient? el rei més a fora l'entren cap endintre, no? L'entrem al celler. Home, sí, però podria donar... Què? És que, clar, Home, que però- no hi ha allò que dubta, no? El rei més a fora a la vinya, doncs l'agafa i l'entren cap a dintre el celler. Que entreu? Collons, doncs mira la parellada, m'ha dit. Molt bé, Exacte, estem fantàstic. entrant parellada. Molt bé. Joan, feu vi blanc, vi negre, explica'ns breument. Mira, a veure, bàsicament treballem molt la parellada, on estem a la zona del Penedès. Allà, doncs, estem a 400 metres d'alçada i la parellada és molt elegant, molt fina. No és una varietat que tingui molt volum, però és molt elegant. I llavors fem copatges amb macabeu, amb albasia, amb chardonnays, per poder, doncs, tenir vins rodons. I després amb negres treballem l'ull de llebre, que és el clàssic tempranillo de tota la vida, la Rioja i Ribera, i després la Merlot, la Cabernet i la Petit Verdot. Per cert, deixa'm dir una cosa, perquè tu abans has esmentat això del consum de proximitat i precisament avui els hi demanàvem això als nostres oients i ens estan contestant a través de les vies de comunicació amb el programa. Què diuen, Marta? Mira, a través del Facebook, per exemple, la Mar ens diu que ella concretament mira més el vi per el que li agrada i no per l'origen, però la majoria de gent que ens ha escrit sí que intenta consumir vins catalans sempre que pot. Per exemple, la Bel ens diu: m'he aficionat als vins de l'Empordà, molts bons, o la Rosa, en aquest aspecte sóc força integrista, només vi català, per proximitat l'Alt Empordà. Diu, no despreciaré però cap altre vi perquè sigui de fora. Clar que no. El Jaume diu que ell acostuma a beure vi català, però que també li agraden molts de fora. La Txell diu, sempre que es pugui vins catalans, i si són del Penedès, millor. També molta gent aposta pels vins del Priorat. Per exemple, en Joan en diu uns quants, diu, al meu celler no falta les cosins, l'inconscient, camins del Priorat i el Maios. Diu, el Gessamí sovint també. En Pagès, al Facebook, ens diu, gairebé sempre vins catalans que són molt bons. Diu, aquest estiu hem estat a Itàlia i la veritat, tot molt bo, però els vins d'aquí, els millors. A mi, perdoneu, però em sembla que fa segles que quan volies un negre bo demanaves un Rioja, per defecte. I no fa tant. Però, en canvi, em sembla que fa molt. O sigui, que realment això que dèiem abans, no? Que ara vols un bon vi negre i mires la carta de vins catalans i tu mires... I potser és un Rioja el que tries, però abans era com per defecte. Correcte. No? I ara ja no exactament. passa això. Hi havia menys cellers, també, i ara, bueno, hi ha més petits cellers que elaboren molt bé i que fan un producte fantàstic. Carai, això que tenim aquí. És que no me n'he pogut tastar. Alguns oients, Ja ens l'has diuen, tastat? alguns oients ens diuen que el que valoren molt dels vins catalans és la relació qualitat-preu, que hi ha zones com el Montsant, per exemple, que ara doncs, s'aconsegueixen molt bons vins a bons preus i que això s'agraeix, que a vegades els de fora són més cars. I la pluralitat que tenim a Catalunya, amb 12 DOs que fan vins molt diferenciats entre si i realment fantàstics. Sí, jo voldria aprofitar l'ocasió, ja que estic aquí, al micro, és que, com a pagès, no?, que soc, i com a efecte de la producte de proximitat,
i és que, a més de fer un producte que es veu, que s'envasa i que es ven, som, en certa manera, jardiners del paisatge. És a dir, que el fet de consumir els productes d'aquí fa que el paisatge pot ser un jardí de vinyes o pot ser un armot de lo que surti, no? Una mica aquest concepte de dir, bueno, és que, a més del vi, és, a més d'un producte que pots prendre, té moltes més coses. I una cosa molt, molt arrelada és que és paisatge del país, no? Comprant aquest vi, ajudem el pagès que en pot viure i així pot cuidar el paisatge. Exactament. És això. Està ben vist. I el senyor que porta el camió, la furgoneta, i l'altre que fa els taps, de Girona. Fem un tast. De Palafrugell. Can Feixes, negre, jove, selecció 2011. És un negre, ell fa 2 negres, i aquest és el germà petit. Aquest és el més jove, o sigui, el germà petit està fet amb ull de llebre i merlot, ha estat 6 mesos amb bota de roure, és molt fresc, té molta fruita. A veure, més coses. Digues tu, Xuriguera, què hi trobes? Ja me'ls han dit totes. Aviam què hi trobo. Sobretot... Heu servit fresquet, Fresquet. És un vi que permet una temperatura... I més com estem a fora, ja ho hem dit, no? Passa molt bé, té molta força, Goloset, sí. Es diu Can Feixes? Can Feixes. El vi, Sí. És el nom de la finca. Molt bé, fantàstic. Ells també fan cava, El cava és Huguet, que és el cognom de la família. El pare va voler que un dels vins es portés el cognom de la família, no? Aquella etiqueta verda, Exacte, una etiqueta verd fos i en daurat pels Huguet. I quan ens costaria això? 7 euros i mig. 7 euros i mig? Molt bé, fantàstic. No em pots posar una caixa. Avui ens has portat, per tant, aquest tast i també ens portes un altre tast que és més... És per un dia més especial, potser? O per, no sé com dir-ho, per no ofendre... No, sempre portem un low cost, en aquest cas el Can Feixes, i com a la joia de la setmana, avui us recomano un blanc també del Penedès, que es diu Nun, Vinya dels Taus. És una vinya molt petita d'un elaborador fantàstic que es diu Enric Soler, fa un xarel·lo 100% fermentat i criat en barrica, i per mi és la puresa del terroir, la màxima expressió d'aquella puresa, sense maquillar res. És fantàstic. Torna'm a dir el nom. Nun, N-U-N, Nun, Vinya dels Taus. És un vi d'uns 40 euros en botiga. Doncs queda dit, molt bé. Hi ha una anècdota que el Joan em va explicar l'altre dia. Quan em va dir que havia de venir a la ràdio, jo diré, bueno, què diré, no? I vaig dir, hòstia, hi ha una que és bona. I respecte al tema de Catalunya, de l'idioma i tal, no? I és que, bueno, abans posàvem Espanya amb NY a les etiquetes. En català? En català, sí. Bueno, i anàvem a Europa i una partida que entrava a Anglaterra, allà a la duana ens la va retirar perquè Espanya, amb NY, no és un idioma oficial a la comunitat. S'ha de posar en castellà? Sí, o en anglès o en 17 idiomes diferents, no el català. Perquè el català no és idioma oficial. Això és una llei? Sí, a Europa. Ai. Calma, perquè és una llei. Ara ho posa. Esbrinarem què està passant i si hi ha alguna llei que contradigui aquesta. Moltíssimes gràcies avui al Joan per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. Gràcies també a en Sebastià. Farem el sorteig demà. Demà farem el sorteig del tas del Petit Celler i Cistella. Molt bé, fins demà, que vagi bé, adéu-siau. Catalunya Ràdio. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai.